centres d'interpretació de natura. Estem en un espai que en un futur podrem fer un centre d'interpretació del sistema elèctric espanyol, perquè tindrem tots els components del sistema elèctric. Aquí, en un poc espai, tindrem una línia de doble circuit de 400 kV, que és la interconnexió amb França, amb baixades. Tindrem un doble circuit de 400 kV, que serà el que alimentarà subestació de Ramis i Juià posteriorment. Tindrem línies de subtransport, com alimentació de Juià Surt, amb 220 kV. Tindrem el que ja està en projecte presentat, que sortirà de Bescanó i s'anirà cap a Olot, a l'actual línia que va de Sal a Olot. I tindrem línies de distribució, perquè una part de la subestació d'Endesa té transformació 25 kV, que això vol dir doncs, xarxa de subministració, polígon industrial i zones habitades. Per tant, en temes de línies en tindrem de tots tipus. Tindrem dues subestacions, una de transformació de 400 a 200 kV, o d'Endesa, que farà 200 kV, 132 i 25.000 volts. Per tant, tindrem també tots els cicles de transformació d'un sistema elèctric. A més, a pocs metres d'aquí, allà on es veu aquesta corona d'alzina, aquí davant, ben bé davant nostre, que veu la corona d'una alzina, és el Mas Ribera. Aquí ens hi faran una central tèrmica de cicle combinat. Sí, ja també tindrem generació. I a pocs espais d'aquí tindrem ja l'antiga generació de mini hidràulica, que són les tres centrals que tenim a la vora del rec, o sigui que tindrem, s'haurà de fer un centre d'interpretació collonut del sistema elèctric. L'última cosa que s'ha presentat de projecte és una central tèrmica, com us he dit abans, estic a combinar, que irà ubicada allà on hi va i aquella alzina, el Mar Ribera. Es tracta d'una central elèctrica, cremarà gas natural, té una potència de 400 megawatts, això vol dir un consum a l'hora de 60.000 metres cúbics de gas a l'hora.